La Mare de Déu de Bellpuig és una escultura de pedra policromada que s'atribueix a Bartomeu de Rubió de l'Escola Escultòrica de Lleida, realitzada a finals del segle XIV. Té una alçada de poc més d'un metre i representa la Mare de Déu dempeus que sosté el seu fill amb el braç esquerre. El monestir de les Avellanes ha estat casa seva des del segle XIV fins a començaments del segle XX. Fa més de 100 anys que no torna a casa. La comarca de la Noguera veu néixer un monestir romànic a mitjans del segle XII. Els comtes d'Urgell estenen la mà als premonstratesos que s'instal·len en aquest monestir i el converteixen en la casa espiritual del comtat per espai de 670 anys. Des d'un començament, aquest indret havia destacat per la seva devoció a Maria, doncs ja a l'antiga església romànica es venerava una imatge dedicada a Santa Maria de Bellpuig de les Avellanes, a qui tenien devoció els habitants de l'entorn, tant el poble com els nobles. A finals del segle XIII i inicis del segle XIV, el monestir vivia la seva època de màxima esplendor. En aquells moments esdevé el principal monestir premonstratés de la corona catalano-aragonesa. Els comtes d'Urgell hi tenien un petit palau a la cara sud. És en aquesta època de bonança que es planifica la renovació del monestir. Els temps canviaven i arribaven noves corrents artístiques. L'estil gòtic estava penetrant a casa nostra en substitució del romànic. Ermengol Desè, comte d'Urgell, n'és el principal benefactor i finançà bona part de les obres de reforma de l'església amb l'objectiu d'erigir un panteó familiar, el primer en terres catalanes. Tot sembla indicar que la imatge de la Mare de Déu de Bellpuig ocuparia un lloc important a l'església del monestir. L'abat Caresmar ens diu que presidia l'altar major, aquella imagen de Nuestra Señora de Bellpuig que, según Fernando V el Católico, brilla por sus grandes milagros, como afirma en su diploma de 1503, venerada siempre en el altar mayor de esta iglesia. Una gran basílica dedicada a Maria i un panteó de la casa d'Urgell havia d'estar presidida per una imatge important, única i de gran valor artístic i simbòlic. Segurament, aquesta imatge és una de les obres més valuoses que ens queden de l'escultor de l'Escola de Lleida, Bartomeu de Rubió. Malauradament, l'any 1314, el comte Ermengol Desè mor jove i sense descendència. El comtat canvià de llinatge i els monjos de les Avellanes perderen el principal benefactor. La imatge de Maria va viure els alts i baixos de la vida del monestir. Una llarga decadència s'inicià cap al segle XV i s'allargà fins ben entrat el segle XVII. A finals d'aquest segle va aconseguir ser nomenat reial monestir i després de la Guerra de Successió començà la darrera etapa d'esplendor, el segle XVIII, amb l'Escola Històrica de les Avellanes. En aquesta etapa, la Mare de Déu de Bellpuig passà desapercebuda sota l'ombra del protagonisme dels sepulcres dels comtes d'Urgell i la devoció de les relíquies de la Santa Sandàlia i del Sant Camp. L'any 1835, els monjos es veuen obligats a abandonar el monestir, doncs l'Estat s'apropia dels béns de l'Església amb el decret de desamortització de Mendizábal. La Mare de Déu de Bellpuig passaria a ser la comtessa destronada, essent traslladada d'un lloc a un altre dins del monestir fins que fou venuda a principis del segle XX, passant a formar part de la col·lecció particular del nord-americà Charles Deering. Va estar al Palau Maricel de Sitges i posteriorment va pertànyer a un particular de Tarragona. El 2010, la Generalitat compra l'obra en una subhasta i des del 2012 forma part del Museu de Lleida. Amb la restauració s'ha volgut preservar totes les capes de policromia i només extreure la capa superficial que era la causa de l'ennegriment de la imatge. La retirada d'aquesta capa ha permès recuperar la vivesa i exuberància del color, que intensifica la magnificència i noblesa de les seves robes i joies, més pròpies d'una comtessa que d'una Mare de Déu.
Els únics elements de mutilació sembla que són la flor que li manca a la mà dreta. En algun moment del passat es va partir l'estàtua pel coll i després de tornar-la a enganxar se li va pintar el fals collaret vermell. Les joies que porta servien a les dones nobles de l'època per aguantar els mantells sobre les espatlles. La vestimenta està formada per un ampli mantell que es recull per davant del ventre. El cap resta descobert i du corona. La corona està rematada per detalls florals de grans proporcions, que només trobem en Mare de Déus que formen part de retaules. La disposició del mantell sobre les espatlles deixa a la vista l'ampli escot de la túnica inferior. Aquesta vestimenta mostra una silueta molt estilitzada i femenina, amb espatlles prominents, pell blanca, ulls ametllats i blaus i cabells daurats. El nen té cabells rossos, daurats i rinxolats, pell blanca i d'aspecte molt grassonet, de mides molt proporcionades en relació a la mare. La túnica del nen és de color vermell, sota la túnica blanca i amb tocs daurats. El nen porta un colom mossegant-li el dit, típic de l'escola de Lleida. Maria és reina i mare, porta corona i sobre la túnica els símbols heràldics. Probablement hi havia les armes d'Urgell en algun dels escuts. La recuperació d'aquesta imatge i el seu retorn al monestir són un acte de dignitat històrica, de respecte als orígens del patrimoni cultural i de reconeixement a la importància que ha tingut el monestir de les Avellanes en el passat, present i futur del nostre país.